La Generalitat i el Patronat Municipal de l'Habitatge han iniciat les obres de rehabilitació que resoldran els problemes de carbonatació als edificis del barri de Canyelles. Estem contents que hagin començat per nosaltres, que li feia molta falta, pobret. Els problemes són el formigó. En molts llocs s'ha desprès les tiretes de ferro i la pintura que va caient. Però les obres no només acabaran amb els despreniments, també s'aïllaran els habitatges i els veïns guanyaran en qualitat de vida. Bueno, guanyarem que no hi haurà humitats. Diuen que tindrem, o sigui, no tindrem que posar tant la calefacció ni tant l'aire condicionat, perquè es calcula que hi haurà 5 o 6 graus més de confort, tant sigui a l'estiu com a l'hivern. Es calcula que aquest any una trentena de blocs podrien començar les obres. La rehabilitació segueix un projecte cromàtic, una proposta que va guanyar un concurs i que modernitzarà l'aspecte del barri. Se escogió uno que es muy interesante y es el que se va a llevar a la práctica. Cambia completamente el barrio y le da pues un aspecto más vivo. Ahora los colores son muy mortecinos, son colores pastel y los otros pues son un poco colores más alegres, aunque son uniformes, no son colores pasteles y quedarán muy bien, muy bien. El pressupost total és de 30 milions d'euros. Les obres estan finançades en un 60% per la Generalitat, en un 25% pel Patronat Municipal de l'Habitatge i els veïns només han d'assumir un 15% del cost, aproximadament uns 2.300 euros per veí.